Estàs boja anar donant voltes així, una bogeria. Nosaltres ja tenim a la plaça Palau i atenció, sisplau Barcelona, fort aplaudiment per Quim Remenitjo, s'endurà la victòria i de quina forma ho farà Quim Remenitjo, quina mossegada també li farà el rècord, Quim Remenitjo! Mira, si corres pel plaer de córrer, no acabes de motivar. T'has de posar unes marques també d'acord amb la teva edat i també has de córrer una mica pel temps. Els primers anys de córrer doncs, tots tenim aquestes ganes d'anar-nos superant, no? D'anar millorant la marca amb 10 quilòmetres, en mitja marató, en marató, i llavors hi ha aquesta fase que jo he denominat en el meu llibre com a marquitis, no? Aquestes ganes de fer marca sempre. No? Això té una durada, més o menys, segons per qui serà més llarga o més curta, però arriba un punt que això passa, no? Perquè l'edat et posa al teu lloc, arriba un punt que dius que per més que entrenes ja no milloraràs més, no? Aleshores és quan has de canviar de registre, de xip, i dir, bueno, s'ha acabat la marquitis i ara busco altres objectius. Jo no em plantejo córrer ni fer grans marques perquè corro perquè m'agrada i disfruto corrent, però no faig ni sèries ni faig coses per millorar. Corro, surto a córrer i ja està, i per sensacions. Ara, el que no pots dir és que jo ara vull fer 15 minuts en 5 quilòmetres. Jo vull que em toqui, jo què sé, tu. Això és impossible. Això, coses impossibles, no. Abuelo que murió en mi arte. Actualment estic preparant la Marató de Berlín, és l'objectiu principal d'aquesta temporada i allà aniré a intentar fer la mínima per un campionat internacional, ja sigui el Mundial d'Osaka de l'any que ve o les Olimpiades de Londres el 2012. El 26 de setembre de 2010, el Jaume va finalitzar la Marató de Berlín amb un temps de 2 hores, 15 minuts i 28 segons, sota unes condicions climàtiques no gaire favorables. Ser 13è de la general, segon europeu i 6a millor marca espanyola de la temporada no li va ser suficient per aconseguir, de moment, el seu objectiu. Però no he viscut això, ni molt menys, lluny d'això, res, que quasi no val la pena ni comentar-ho. No és com el món del futbol, i llavors un atleta d'elit li costa molt, i per baixar dècimes de segon ha d'entrenar moltíssim, i costa molt que un atleta pugui guanyar-se la vida. L'atletisme és l'esport dels pobres, home. Dels pobres, i has de ser molt bo per guanyar-te alguns calés. Jo actualment estic treballant de 8-10 hores aquí al gimnàs i es fa molt dur poder compaginar-ho amb l'entrenament. Però bueno, com he dit, tinc un somni i si he de passar per aquí, encara que sigui amb aquestes hores de feina i finalment és gratificant, doncs encara estaré més orgullós de mi mateix. Tot i ser un esport individual, córrer és una de les millors maneres per conèixer gent. Perquè sempre entreno sola. Entreno o surto a córrer sola. I el dissabte quedem sempre un grup de gent aquí, a Moixenoms, a les 8 del matí. A vegades som 20, 30, 40 i fem un circuit sempre d'uns 10 quilòmetres, una hora corrent. Que va començar la història? 10, 12? Bueno, aquí vam quedar un noi de Can Font i jo d'aquí a Terrassa. I el que fèiem és que com que ell vivia allà i ens trobàvem al punt. I el punt era aquí dalt. I llavors fèiem l'entrenament per on hi ha el camp de golf i aquesta història va començar així. A l'època d'internet, de les webs, dels xats i així, ho vam començar a posar i d'una manera o alguna altra va començar a venir gent de tot arreu, s'anaven dient entre ells i hem arribat a estar corrent 50 persones, que vull dir, de diferents clubs, d'homes, dones. Avui teníem 2 nanos de 14 anys. I aquí ve i s'hi apunta la gent que comença a córrer i tot. I la filosofia és que tothom
va i espera l'últim. O sigui que un que corre més va fins al cantó, llavors recuperes i anem a buscar el de la cua i així és per anar enganxant a la gent que també comença a iniciar-se i vol córrer. O sigui que ja ho sabeu. A la portada de la pàgina dels entrenaments amb mossèn Oms trobem les cròniques amb fotografies que fan els corredors de cada entrenament. A la secció El mossenaire de la setmana es dedica un apartat especial on es descriu cada corredor amb més detall. Al fòrum la gent participa explicant les seves experiències, reptes, entrenaments. Així s'anima cada cop més gent a participar els dissabtes a córrer en grup. Que en grup sembla que no et cansis tant i vas a un blog i a vegades parles i sembla que no et cansis tant i et distreus molt millor. I una porta una idea, l'altra porta una idea, això està molt bé. És quan pots aprofitar per fer una bona conversa, perquè com que aquell ja no pot tant, vas amb un ritme més petit, i llavors és quan coneixes a la persona que tens al costat. Llavors aquell et comença a explicar la seva vida, i la veritat és que totes les vides són molt interessants. O sigui, no n'hi ha ni una que puguis dir, tothom té una història que explicar. Però entrenar sol el que et dona és molta duresa. Tu pensa que quan estàs fent una marató passes en zones que no hi ha ningú i que potser et trobes que vas sol. Jo em vaig trobar en una mitja marató en un lloc que em vaig quedar al mig, d'un grup que anava davant i un grup que anava darrere, em vaig quedar al mig. I si no hagués tingut aquella fortalesa, dic, perquè hi he entrenat sol, pam, hagués deixat, hagués abandonat, perquè hi havia moments que no podia, i això et dona aquesta duresa. Entrenar sol és molt difícil, però et dona més duresa. T'has d'automotivar el doble. Vinga, que ja està! El Jaume Tomàs és l'actual secretari de l'associació esportiva Corredors.cat, el grup més nombrós de runners de tota Catalunya. Corredors.cat és una associació sense ànim de lucre. Bàsicament, segons diuen els nostres estatuts, som una associació que vol promoure l'atletisme popular en totes les seves vessants, des de curses de muntanya, curses d'asfalt, triatló, marxes, entre gent que es comunica bàsicament en català i a través de la web. L'associació neix l'any 2006 a partir d'una altra web anomenada 10 de 1000. Actualment, Corredors.cat compta aproximadament amb uns 700 associats i gairebé 6.000 registrats a la web. Fem tot un seguit d'activitats, des de trobades, tenim un servei d'entrenadors per a gent que vulgui fer un manteniment i que tingui algun professional que l'orientem. Organitzem reptes, que per nosaltres el que li diem un repte és preparar una cursa. Hem preparat diverses vegades la Marató de Barcelona, mitges maratons, 10.000, i normalment per això busquem algun entrenador, algun atleta olímpic o reconegut. Ens ha entrenat la María José Puello, l'Abel Antón, el Pol Guillem, el Roger Roca. Una persona com mi, això de quedar per anar a rodar amb l'Abel Antón, la veritat és que és una cosa molt xula. La nostra associació no és un club, no participem a cap cursa federada, encara que algú corri en un club, pot ser membre de l'associació perquè no competirem contra ells. Simplement el que ens mou és aplegar a tota la gent que li agrada l'atletisme, que disfruta corrent i que per tant vol fer alguna cosa perquè l'esport popular i especialment l'atletisme popular cada vegada estigui més implantat al nostre país. Qui vulgui unir-se a la nostra associació, de fet tenim una pàgina web www.corredors.cat on tenim quasi bé 6.000 registrats. És una plana que hi ha moltíssima informació sobre curses de tot tipus, dubtes, consells, infermeria, dades d'actualitat, i és una plana que està oberta a tothom. La veritat és que dintre de la web hi ha un ambient, tenim la sort de que tota la gent que ha estat entrant fins ara és una gent excepcional, hi ha un ambient molt sa, realment us convido a entrar perquè us enamorarà. Jo en la meva feina cada dia trobo gent que no sap si sortir a córrer, que pensa que no aguantarà 100 metres corrent, i el primer que li dic és que ho provi, que surti a rodar molt suau. Que agafi algú que vagi una mica al seu ritme i que surti a córrer. Començar amb 10 minuts i anirà fent. Els primers mesos són el més complicat i el que heu de trobar és algun grupet que us ajudi aquests primers mesos. Primer fes una adaptació progressiva, prova-ho, comença a córrer, un
parell de dies a la setmana, després 3, després 4, després apunta't a una cursa de 10 quilòmetres, a veure què. Sortir a córrer és gratis, per tant, l'únic que té que fer és tenir-ne ganes. Potser no té sentit si només hi vas 2 vegades i esperes que en 2 vegades tingui algun sentit. Això ho has de fer com moltes coses de la vida, ho has de fer un temps. Llavors tu quan veus els resultats i les millores que vas notant al teu cos, ja de tipus, diguéssim, físic i de tipus mental, que també es noten, canvies el xip. Que és un dels esports, per no dir l'esport més gratificant que hi ha. Entrar i fer esport, tu. Ja es veuran els resultats, no vulguem córrer, no vulguem córrer. Ara, que no dubtin, Que no dubtin i endavant, I que no me n'entiri algú que es queda darrere, Te'l aniré a buscar, Córrer no només és de covards. Són valents perquè entrenen a qualsevol hora i sota qualsevol condició. Són somiadors perquè confien en que les seves possibilitats no tenen límit. Són patidors perquè mai paren, inclús quan el seu cos ja no pot més. I per sobre de tot, són lluitadors perquè intenten superar-se dia rere dia, no els valen les excuses. Mai trobaran el moment d'aturar-se perquè córrer els fa sentir vius. Per què tens que parar de córrer si t'agrada, no? Deixaré de córrer el dia que no pugui. De moment no tinc pensat properament. Perquè la filosofia és aquesta, de poder córrer tota la vida. Jo espero poder ser un d'aquests, que amb els cabells blancs i d'aquí molts anys els atletes més joves s'aturin i em preguntin «Vostè, senyor, què tal? Mira, vaig fent. Aquesta, si l'acabo, serà la 120». Home, algun dia hauré de parar. Ara no tinc ganes, ara jo crec que estic en el millor moment atlèticament parlant de la meva vida i sóc jove. El que passa que hi haurà un moment que serà el meu cos que pensarà per mi. I dirà, noi, s'ha acabat. Hem de canviar el xip i en vez d'anar a córrer, has d'anar a caminar. Sí, jo si puc tota la vida corrent i si no córrer, no sé, caminar i si puc, sí. I afortunadament et diré una cosa, si arribo a certa edat i puc anar a caminar és un èxit. I si tot ha anat bé, diré estar aquí, però no pararé de fer esport, o aniré a fer alguna triatlon, o seguiré corrent curses populars, però ja més per diversió i no per estar a un alt nivell. Aquesta vida m'hi he arrepentit de moltes coses que no es poden canviar, però de fer atletisme no. És l'única.